De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Principi des que és el carrer travessant l'arc, no? Té música electrònica i està fent un exercici de valentia absolut, perquè està totalment desbordat aquí ballant, la gent que és un lloc de pas, la gent està mirant. Ell ara, que ja fa 15 minuts que està ballant, deu tenir una cançó que li agrada molt perquè està tenint moments de subidon. Hi ha un skater que passa, un noi dels patins, que li fa un somriure de complicitat. Els turistes que venen a fer-se fotos també estan pendents i és molt maca la cara del Ventura. Us explico, el Ventura és un dels meus desconeguts. Quan dius desconeguts, recordem, Recordem, sí. Experiència con un desconocido, un espectacle de la Sònia Gómez. Sí, i amb el Ventura hem fet una escena amb la qual ell balla a escena i llavors ell, ostres, que ara s'està tirant contra les parets de l'Arc de Triomf. Està molt ficat perquè, clar, ell està totalment com immers, no?, amb la música, no mira... De fet, és una situació molt, molt xula, perquè el que ell està fent ara aquí, ell ho fa a casa, al menjador de casa seva. Val. És uns exercicis d'improvisació que vam anar treballant durant un temps, i el que li he proposat avui és que el que ell fa íntimament a casa seva, avui ho traguéssim al carrer. És molt atrevit, en Ventura?